3 anys, és a dir, 1.095 dies, és a dir, 26.280 hores, és a dir, més d'1,5 milió de minuts furtats a la vida dels Jordis i les seves famílies. Avui fa 3 anys que a Jordi Cuixart i a Jordi Sánchez els hi han robat més de 1.000 dies de vida compartida, de les abraçades i els petons que no s'han pogut donar, de veure créixer els fills, de viure amb ells les oportunitats, les esperances, els neguits, tal vegada de poder veure com naixia algun dels fills, tal vegada de poder acomiadar alguna persona estimada. Temps propi, temps que ja no han tingut, que no han pogut viure, compartir. Temps tancats en la cel·la d'una presó, que és la metàfora de la repressió. Per què els Jordis estan empresonats? Per què? Perquè la pregunta és pertinent. Estan empresonats perquè quan l'Estat va veure, i tots els poders fàctics que volien reprimir la causa independentista, van veure que al darrere dels líders polítics catalans hi havia un poble en marxa, quan van veure que enviant milers i milers de policies que exercien una repressió i una violència indiscriminada contra la població, contra gent gran, contra joves, contra persones de tota mena que només volien votar, i malgrat això van votar 2 milions de persones, van tenir molt clar que no només calia empresonar tota la dirigència independentista catalana, també necessitaven empresonar els líders socials per enviar el missatge: venem per tots vosaltres. No només és una causa contra uns líders, és una causa general contra Catalunya, contra el moviment independentista, contra el dret a ser un poble respectat que escull la seva destinació. És a dir, contra la causa de la llibertat. Per això els Jordis porten 3 anys a la presó, 1.095 dies a la presó, més de 26.000 hores a la presó, perquè són la referència de tots nosaltres, perquè els Jordis són el poble, som cada ciutadà que va lluitar aquell dia per votar i que anhela la llibertat. Estimats Jordis, 3 anys d'injustícia brutal, 1.095 dies de repressió, 26.280 hores de venjança, més d'1,5 milió de minuts d'indiscriminada maldat. Però també 3 anys de coratge, 1.095 dies de resiliència, més de 26.000 hores de voluntat d'estar tossudament alçats, més d'1,5 milió de minuts que ens enorgulleix a tots. Estimats Jordis, aquí estem, amb vosaltres, tossudament alçats. Us estimem.